de tercer d'ESO, des de l'institut, es fa el servei comunitari. La idea va ser intentar buscar alguna cosa relacionada amb Dosrius, a prop, i va sortir doncs, la proposta de poder venir aquí. El que volem fer és, d'una banda, sensibilitzar tots els usuaris del parc, ciclistes sobretot, però també caminants, sobre la necessitat de respectar les estructures, els camins, les senyalitzacions, i fer-ho d'una manera que l'impacte sobre el medi sigui la mínima possible. Per fer-ho, el que estem fent és arreglar un tros de GR92 amb la part central del corredor, que tenia un sol a traça, un sol camí, però s'ha convertit en uns quants, no? I llavors es tracta de tapar i de protegir contra l'erosió aquests trams falsos, que fan xaragalls i que es van fent malbé. Ens marxa la terra cap al mar irremissiblement i això no ajuda a passar les plantes amb el repte del canvi climàtic. He aprendido a coger plantas y hacer un camí, ¿no? Y a trabajar en equipo. Els ciclistes doncs, puguin tenir més orientació en quant als camins que poden passar i els que no. I crec que farà un bon ús d'això que hem fet nosaltres aquí. Teòricament els GR són pensats per caminar, però nosaltres també volem anar amb bicicleta i per tant hem de buscar com alternatives. Ara hem fet aquesta proposta d'aquesta zona on s'ha fet una xarxa de camins, intentàvem de buscar quina era l'opció més apta o que podia afectar menys a l'element de l'erosió actual. Finalment s'ha optat per mantenir el GR. L'acció que ara estem intentant de portar a terme és treure l'aigua del propi traçat. L'altre grup el que feia era una tasca d'eliminar residus fruit d'antigues activitats forestals, de plàstics, etc. I alhora fer una tasca d'inventariar vulnerabilitats del bosc respecte al canvi climàtic. He après que no és tan bo que hi hagi molts arbres a un bosc, perquè si no, no hi ha tanta aigua per molts i si no, no creixen amb tanta força i es moren. Crec que és una gran experiència que sobretot els nanos poden aprofitar i que si es pot repetir l'any que ve, inclús, no ho sé, us he proposat un dia més, doncs seria fantàstic. He après a treballar en equip, a saber que quan un no pot més és quan treu el seu màxim esforç, i m'agradaria repetir una altra vegada. Llàstima que sigui sol dos dies i m'agradaria fer-ho més. Penso que ha estat molt bé, que és una forma d'ajudar el medi ambient i per tant doncs, també et sents bé amb tu mateixa. L'aprofitament és, sobretot, és conèixer que l'entorn immediat de Dosrius, el que és tota aquesta zona boscosa tan maca que tenim, veure que el canvi ja és immediat, és a dir, que s'està veient i s'aprecia i que n'hem de ser molt conscients.